hi ha un missatge contundent, que és que no pot tornar a passar a la ciutat de Barcelona, a l'àrea metropolitana i, per tant, també doncs, a Catalunya, una incidència com aquesta per motius de deixadesa, per motius de no compliment de les responsabilitats de manteniment o d'inversions que fa molts, una pila d'anys doncs, que estem reivindicant les diferents administracions.